Hola, nois i noies, benvinguts un dia més al canal de la comunitat de Nintendo. Soc el Mironet i avui us porto les primeres impressions d'aquest NBA 2K20 per la Nintendo Switch. Com sabeu, és l'edició que surt cada any de l'NBA 2K, no? Actualment és un dels jocs més forts de bàsquet i aporta, podríem dir, 6 o 7 anys guanyant a l'NBA Live, tot això que fa EA Games. I la veritat és que aquest joc ha sortit des de que està la Switch. Hem tingut l'NBA 2K20, hem tingut el 18, el 19 i ara tindrem el 20. I a més, per primera vegada tenim disponible a l'eShop americana i diria que a l'espanyol a dia d'avui també, la primera vegada que es fa el demo de l'NBA 2K20. A diferència d'altres jocs que surten multiplataforma, podríem dir que l'NBA 2K20 o l'NBA 2K sempre ha vingut amb tot el contingut. Sí que és veritat que és un joc que haurem de veure quina descàrrega haurem de fer dintre la nostra consola, perquè no hi cap tot en un sol cartutx, però ve amb tot el contingut, amb el mode història, diguéssim, de la nostra carrera, poder-nos fer el nostre personatge, poder jugar online, poder fer partits, entre d'altres. Fins ara, podríem dir, jo tinc el 19, vale? Conec a gent com el Radar o el Reshiken que tenen el 18, i és un port que fins ara podríem dir, entre cometes, que ha estat una mica regulero. Regulero per què? A moments molt llargs de càrrega, l'online no ha funcionat, i jo crec que per això, diguéssim, NBA 2K, o 2K en aquest cas, no s'ha atrevit a portar el joc a la demo a la Switch. De fet, és un joc que no podem ni fer captures de pantalla, ni fer gravacions, ni penjar el contingut a Twitter, res. Jo imagino que també és una mica pel port, una mica ajustet que han fet. Què ha passat aquest any? Jo crec que s'ho han cregut una mica més, imagino jo que les ventes no són tan dolentes, i NBA 2 que ens porta per primera vegada, com us he dit, la demo. Què trobem a la demo? Doncs podem crear el nostre personatge, que a més després el podem incloure a la partida que tu tinguis amb el 2K20, que surt, si no recordo malament, el 6 de setembre, ja hi surt d'aquí pocs dies, i ara veurem una mica les millores. Com a millores, hi ha un nou creador de personatges, vale, que realment és molt millor, és molt més clar i el fa molt més ràpid, i també hi ha part d'equips de femenins de l'NBA per primera vegada al 2K. No conec massa el sector ni l'entorn, però no sé si hi ha 10 o 12 equips femenins amb les llicències corresponents. Vale, aquí veiem que era personatge. Agafo noms una mica a l'atzar, vale? Perquè ho pugueu veure. Em diré Abdel Abdul Wahad. La posició em faré base perquè ho vegueu. Mano dominante soc esquerrà. I dorsal el 18 mateix. Continuarem. Vale. En aquesta demo, és a dir, en aquest joc, a part de les novetats jugables que podem veure a continuació, és que segurament també hauran millorat els aspectes de càrrega, vale? Els temps de càrrega eren molt, molt exagerats, feien que l'experiència del 2K18 o el 2K19 no fos del tot positiva, i a més imagino jo que també milloraran l'online, però això fins que no surti el joc no ho sabrem. Vale, aquí ens fa, com ho podeu veure, una mica elige a tu estilo de habilidad, no? És a dir, si vols ser més finalitzador, si vols ser més tirador, si vols ser més organitzador, jo em decanto per tirador i finalitzador. Això cadascú com vulgui, elige tu físico, doncs si vols ser més vertical, si vols tenir més força o més agilitat. Jo agafaré una cosa, no en tinc massa ni idea, una mica a l'atzar. Una cosa que us volia dir, això que esteu veient aquesta agilitat en els menús, en el 2K, tant el 18 com en el 19, impossible. És a dir, anava lent, es cansava, era molt pesat, de veritat. Molt, molt pesat. De fet, us volia fer una demo, bueno, unes primeres impressions del 2K19, perquè veiéssiu com era una mica el joc, però al final, al treure la demo i veient que funciona, doncs és una mica igual. Jo que he tingut el 19 i he pogut jugar una mica un parell de partits a la demo del 20, us puc dir, això ho estic fent una mica voler, com ho veieu, us puc dir que el joc ha millorat sobretot amb temps de càrrega una passada i amb jugabilitat a nivell que el jugador es mou molt més ràpid, quan cau a terra s'aixeca més ràpid, tot és molt més dinàmic, tot és molt més dinàmic. I els temps de càrrega, és bestial com han...
com han disminuït els temps de càrrega, que era algo que passava molt a la Nintendo Switch. Com us deia, a l'NBA 2K19 no sé ara mateix quants gigas de descàrrega en tenia, però tenia molts gigas de descàrrega. Aquí veiem la definició de la forma corporal, robusta, definida o fornida, ens farem definits mateix. 1,91 m està bé, 87 quilos de pes, m'ha estat perfecte. Vale, això és una cosa completament nova també, que és una mica doncs, l'arcade del joc, no? Tens una barra que si l'omples amb bones jugades pots activar, em sembla que li diuen el dominio, exacte, elige tu dominio, i llavors doncs ets anul·lador, ets creador de tiros, tirador estàtic, penetrador i anul·lador. Jo faré penetrador perquè sempre em fa gràcia entrar a l'NBA 2K. Una cosa que també és interessant d'aquest joc, a part del tema de càrrega, és l'aspecte visual. En el 2K19 tot es veia com molt brut, molt pixelat. Podríem dir que molt poc, això exactament no sé què és. Prova de tu potencial, acròbata... Vale, això és... Vale, són millores que li pots posar ara, veig, al personatge. Ho estic fent... Veig que les puc posar totes? No, quasi totes. Bueno, com que al final vull veure el joc, és una mica igual. Entenc perquè pugueu veure totes les coses que hi ha, no? Tiro, organització, defensa, rebotes... Vale, pon a prova tu... Vale, això són com per guanyar, entenc, com insígnies, no? Exacte. Per millorar les insígnies necessito millorar... Fer aquestes comissions, no? Mejor, 8 mejores possibles... Bueno, no tinc massa clar. Però bueno, us vaig ensenyar una mica com funciona el joc. El menú és molt més agraït de com era el 2K19, us ho asseguro. I temps de càrrega, també. És a dir, no sé si trigarà molt o no, però com us deia, el temps de càrrega del 2K19 era molt exagerat. Era per deixar la Switch i anar un moment a beure aigua o mirar el Twitter. Vale, això és la demo. També és veritat que la demo segurament no serà la versió final. Això també us ho puc assegurar. I anirem a veure una mica de gameplay, vale? Perquè podeu veure. Ja, a simple vista, el que podem veure és el públic, que és molt millor que l'NBA 2K19, i llavors els jugadors i fins i tot els noms de la samarreta, tot. És molt més nítid, molt més ràpid i el fa molt més interessant. Una altra cosa també molt interessant d'aquest joc és que el mode història es veu que aquest any ha col·laborat LeBron James, si no recordo malament, a dir doncs una mica com funciona l'NBA per dintre, no? Quan estàs a la universitat, la història... Bueno, com el camino del FIFA, que tampoc tenim a Nintendo Switch, doncs una mica la demano. Llavors també he fet el sistema de tir, llàstima. Doncs una mica com el camí del FIFA, el mode història, que pot estar prou bé, la veritat. Això, com podeu veure, al ser un jugador només porto el meu jugador, eh? Puc demanar la pilota, passar-la, fer jugades... Com podeu veure, no sóc un gran expert de l'NBA, però m'agrada molt. Em suporta moments de ràpids, moments de joc relativament curts i divertits, la veritat. Ja us dic, online no l'he pogut jugar mai, perquè jo no tinc l'oportunitat i em sembla que estic bastant segur que el 2K19 no hagués funcionat bé. Però bé, us deixo una mica amb el partit i si surt algun dubte podeu preguntar-lo, que us l'intentaré resoldre en els comentaris. Vale, també veieu que això és una altra cosa que no us he comentat, que això ha estat sempre els NBA 2K. Aquí de la dreta, vale, veieu el tema del dominio, que és la barra aquesta que us dic, a mesura que vaig posant punts o fent, anotant punts o fent bones jugades, agafant rebots, el dominio puja i llavors es pot activar. Com us deia, fer el joc una mica més arcade, per exemple, a veure si... Vale, mireu el triple i puja una mica la barra, no? Després veieu a baix a la dreta, mentida, a dalt a la dreta, però justament a sota teniu el tema de ser positiu. Això és la lletra que tinc ara, això és una mica com el FIFA o com la puntuació que hi ha actualment, no? Hi hauria C, com crec que la mínima és D negatiu, crec que sempre comences amb C, i llavors ja, bueno, vas pujant, no? C negatiu, ai, D negatiu, D positiu, mira, prova un altre triple, cap dins, carai! Tinc la mà trencada, eh? Vale, veieu, ha pujat la C positiu poquet. No es tracta només en posar punts, sinó es tracta de fer bons passes, de fer assistències i de fer que l'equip funcioni, no? Vale, veig que anem 5-9. Per exemple, ara vaig a fer un bloqueig, per exemple, us ensenyo. No he pogut. Intento fer una assistència, mira, bon passe. Tal com puja, baixa. A veure,
Veieu que volia fer una assistència. Mira, aquí he fet un bloqueig, bon passe i bon moment de pilota. Llàstima que no m'ha notat. També veieu aquí que tinc en els meus peus una fetxa blava que em diu el jugador que haig de defensar. Vale? Evidentment, si jo ara marxés, em compta com que està mal jugat. Si el meu jugador el que haig de lluitar nota sense posició, sense oposició, doncs també em penalitza. Jo sóc el base, no em sembla? L'hauria de pujar-la jo. Bueno, se'n sent el del bloqueig, a veure si surt bé. Miraré una mica. Un bloqueo. Cap dintre. Vale, també he vist que en el tema de llançament, veieu la barra aquesta, l'ideal és donar-la quan la barra... És a dir, és, tu apretes el botó, vale, i quan la barra està al final, és quan has de deixar per fer, diguéssim, el llançament perfecte, no? Vale, farem un parell de quarts, perquè pugueu veure una mica com funciona el joc. Veieu que el joc és àgil, no té moments pesats. L'altre era bastant lent, el 19. Els temps morts, la gent carregant. Mira. Bé, defensat bé. Oh, volia haver-la demanat. Ho he fet malament, ara. Llàstima. Mira, el momento, muy mal puntuado. Aquí es veu també, et diu per què no has encertat, no? Imagino. Si has tingut forta oposició, si has llançat malament. Tot el Sergi Ibaka. Vale, de moment anem per sobre el marcador. Però aquí... Vaja. Seguim anant per sobre. Vale, una altra cosa. Aquí veieu els comentaristes en anglès, però a la versió espanyola hi haurà Sixto Miguel Serrano, em sembla que es diu, i l'altre no recordo com es diu. Són els de sempre, són en castellà, i està sempre el joc, evidentment, doblat. I al 100% no, perquè... Hi ha tot el tema de... Us ho diré demà. Tot el tema de... d'anuncis o coses així publicitàries com de Nadal, que fa molt el 2K, quan estàs a les teves temporades, doncs sí que és veritat que és en anglès, però està tot subtitulat. I els comentaristes, sí, com us deia, és Sixto Miguel Serrano i l'altre que no sé com es diu. Vale, ara estic a la banqueta, veieu que m'han substituït. No sé si us he fixat que em sortia l'ampolla de Gatorade, que estava cansat, i ara es pot simular fins després. Vale, això és una cosa nova també. Quan abans simulaves, tu entraves directament quan et sortien. I aquí t'estan donant una mica el resultat en directe, que també es pot saltar, com podeu veure, si apreto una estona l'A. I aquí veiem, no? Doncs ara mateix segon quart, queden 3 minuts i mig aproximadament. No he pogut veure el resultat perquè era molt ràpid, però bé, aquest és el marcador, estic per sobre de 6. Evidentment, a la campanya, doncs tu podràs... canviar d'equip, pots fitxar per altres jugadors. La història segurament barreja algo amb algun amic o algun company. Em sembla que pots enviar missatges, tens xarxes socials, patrocinadors. Vull dir, realment hi ha contingut. A veure si puc fer una esmaixada. No, sóc molt petit realment, recordo que sóc base, provocar falta, per cert, he pujat de ser a B negatiu, de ser positiu a B negatiu. I aquí veiem els tirs lliures, que això em sembla que funciona igual que abans. És a... llançar, i quan estigui dalt, deixes. Tir perfecte, genial. No crec que pugui omplir el domini. Veig que el domini es manté, em sembla, si no recordo malament, he fet el tir lliure, llàstima. Si no recordo malament, el 2K19, quan era substituït, el domini anava a 0. Llavors encara era molt més difícil fer el domini. I això era una cosa que tallava molt, perquè a vegades et quedava sense poder-lo activar o alguna cosa així, i veig que l'han mantingut. Oh, quina llàstima. Les pèrdues, com podeu veure... Falta no és meva, no? Si fas falta personal que no és correcte, també et penalitzen. Doncs jugarem aquests 3 minuts i deixarem ja les primeres impressions. Llàstima, jo us dic, que no pugui... Quan activo el domini, doncs res, em surt com l'especial i durant un cert temps, no sé si és un minut de joc o dos minuts, tinc més possibilitats d'anotar o de defensar o el domini que hagi escollit al començament. I en aquesta demo que podeu trobar...
Ara busco de 3. Ah, ara no, veieu? Heu vist que posava muy pronto a dalt. He deixat massa ràpid de petar el llançament. Bueno, vaig apretar, estic 32 a 33, vaig per sota, eh? Així que ja puc espavilar. Ho he anotat bé, i això que he fet tard. M'hauria d'haver fet escolta i haver-me fet completament esmaixades, per haver donat espectacle. Després hi ha un altre mode de joc, que jo no l'he pogut provar mai a Switch, i aquí la demo tampoc hi és, però que mola molt, que és el tema de fer 3 contra 3 com si fos NBA Street, una miqueta. Ara sí. He mogut bé ara, però res, muy pronto, marcaje 66% cobert. Veus que et donen bastanta informació, eh? Estic esgotadíssim, com podeu veure. La ratxa és duríssima, 11 a 3 en 1 minut 26. Des de casa meva, ja estic. I can't wait to see D'Lo and Curry play together. Me too, Tim. I mean, what an offensive show those two will put on. Ja us dic, tots els temps de càrrega, tot era més lent. Aquests tirs lliures hagués estat més lent, hagués hagut de carregar, l'àrbit s'ho hagués pensat molt a donar-li la pilota, etc. I torno a dir que això és la demo, imagino que no deu ser la versió final del tot, és el joc sense parxejar. I també he estat llegint aquests dies que els desenvolupadors de... la gent que fa port ha dit que volen millorar encara més el joc perquè s'assembli encara més a les versions finals. Com us he comentat abans, és una versió que no arriba retallat a nivell de contingut, arriba retallat lògicament per prestacions de la consola diguéssim, el gràfic, no? Però és el mateix joc amb el mateix contingut. Queda aquest minut. Heu vist també, això és una cosa nova, quan fas bé llançament, diguéssim, a la peana del jugador... A veure, intentaré buscar el triple d'aquí. Quina llàstima, era bon passe, eh? Doncs surt il·luminat de color verd conforme va sortir bé. Ell no ho ha fet bé ara, no li ha sortit, no ha fet un bon llançament. Volia demanar-la, perdoneu, no havia vist ni que la tenia. Ara, per fi, menys mal. Vale, veieu l'ampolla de Gatorade aquí? És que estic cansat, segurament acabaré el quart i ja em canviarien, queden 20 segons i ho deixarem quan acabi. Espero que us hagi agradat, el joc surt ara el divendres de la primera setmana de setembre, que em sembla que és el 7, no sé si és 6, 7 o 8, no ho recordo ara. I arriba com a joc de preu de AAA a 55, 59, depèn on el vulgueu comprar. I espero que us hagi agradat, i si el compreu ja ho comentareu per la comunitat, que a veure si podem fer una lligueta online o apuntar-nos en alguna lliga online. Moltes gràcies i fins la pròxima. Adeu!